Hi ha una festa que els berguedans i gent de tot arreu portem dins del cor. Una festa que aprens a estimar. I un cop ho fas, passa a formar part de la nostra identitat. Aquesta festa és la Patum. Hi ha una dita que abans quan entraves a la casa de la Patum que deia la festa dels sentits i els sentiments. Els sentits perquè hi ha tots els sentits que hi actuen, des de l'olfacte, l'oïda, el gust, tot, el tacte, tots, i llavors els sentiments que et representa cada un. Jo crec que hem de ser conscients de que hem rebut allò que han fet els nostres pares, els nostres avis, els nostres besavis, i que nosaltres hem de ser capaços de transmetre als nostres descendents de la mateixa manera que ho hem rebut. És a dir, el Patum no és una cosa que ni tu, ni jo, ni 25 o 50 dels que som a la plaça podem dir ara anirem cap aquí, anirem cap allà. Però és una cosa col·lectiva i és una cosa que hem de ser conscients de la importància i la transcendència que té. Sí que és veritat que la música no forma part de l'inici de la Patum, però que ha esdevingut amb el temps un element absolutament indispensable. Per mi és l'únic element imprescindible per fer Patum, perquè tots hem sigut petits i amb una escombra hem fet els gegants o hem fet l'àliga i hem cantat la Patum, perquè sense música, és a dir, pot haver-hi Patum sense comparses, però no pot haver-hi Patum sense música. Des de ben petit somies amb tocar a la Patum i la veritat, un somni complet és espectacular. Veure la gent saltar des d'allà dins és increïble. Sobretot quan estic d'ofici, el primer que penso quan estem esperant, miro el cap moltes vegades i penso, uau, quanta gent s'ha ficat aquest cap durant quasi 175 anys. És que és una cosa que no es pot explicar. Ho sents i ho vius. O sigui, el més important és que és nostre, que és una cosa que hem viscut des de petits i és que esperem aquest moment tot l'any. Llavors, és els nervis aquells de la panxa, que siguis de quina generació siguis, t'agrada el que t'agradis, facis el que facis, et uneixes tots i tots som iguals, no per uns dies l'any. Avui és dimecres de Corpus. Avui comença la Patum, una festa amb més de 600 anys d'història que se celebra cada Corpus a Berga. Però abans d'anar cap a la plaça crec que és important que coneguem una mica més sobre aquesta festa i sobre el seu origen. Per això he quedat amb l'Albert Rumbo. Ell ha estat geganter durant moltíssims anys i a més, és una de les persones que més ha estudiat la festa. Què tal? Bé, molt bé. Com estàs? Bé, fantàstic, aquí sempre s'està bé. Clar, anem des del principi. La Patum d'on surt? La Patum, sempre s'ha dit que surt, que és una festa amb un caràcter religiós. Jo sempre he defensat que no. És a dir, fa servir uns elements religiosos, que són tots aquestes comparses, aquests entremesos, però l'origen de la Patum, que el seu nom antic, i no és un nom exclusiu berguedà, a Igualada, a Cervera, en altres llocs de Catalunya es troba, és bullícia del Santíssim Sagrament. És a dir, durant la festa del Santíssim Sagrament hi havia un moment de bullícia, o de bulla, una mica de merder, que fem ara encara, doncs que feia que s'alterés una mica aquesta idea de com funcionava l'ordre processional, no? Llavors, tots aquests elements que participen per educar el poble i participen en honor a l'estament religiós, hi ha un moment que s'aparten i fan uns balls en honor a les autoritats civils. I aquest és l'origen de la Patum. Per tant, sí que els elements són els mateixos, però la voluntat és totalment diferent, és divergent. I és precisament a la mateixa església a qui li comencen a molestar aquests abusos, com diuen ells mateixos, durant les processons del Corpus. I és per això que a mitjans del segle XVI, amb el Concili de Trento, es prohibeixen gairebé a tot arreu. A tot arreu, menys a Berga. La Patum, el mateix nom, aquesta bullícia, no és exclusiu de Berga, però sí que s'ha mantingut, almenys amb aquestes característiques, només a Berga. Per què això? Això és una mica la pregunta del milió, Això seria la pedra filosofal si la trobéssim. Jo crec que no és fruit d'una única circumstància, n'hi ha diverses. Jo crec que hi ha un condicionant bàsic, que és un condicionant geogràfic. Clar, en aquell moment, Berga era, parlant clar, un cul de món. Per tant, jo crec que aquest aïllament... Jo ho he identificat sempre una mica, els que siguin aficionats a l'Astèrix, amb aquella primera pàgina de l'Astèrix de tota la Gàulia... No, un petit poblet, clar. Berga era un poblet que devia tenir 1.000 habitants, potser encara no hi arribava, perdut a la Prepirineu, i llavors jo crec que aquest condicionant, el fet de no tenir autoritats civils ni religioses potents al costat, és un element.
I un altre pot ser que veritablement doncs, el rector, que potser hagués tingut una certa potestat per prohibir-la, potser hi era doncs, més o menys afí, o potser senzillament passava de tot, no? Però no només l'Església ha intentat prohibir la festa. Sí, el poder sempre ho incomoda, la festa. El que és curiós en el cas de la Patum, passa amb altres festes, però amb la Patum passa molt, és que més que prohibir-la, el que ha intentat fer els diferents règims és fer anar l'aigua al seu molí i, per dir-ho d'alguna forma, que li serveixi com a element de propaganda, no? Llavors, doncs, no sé, hi ha molts exemples, però el tabao ha estat, tradicionalment és vermell, però s'ha pintat amb la bandera republicana, amb la senyera, amb la bandera espanyola. Sempre he trobat molt curiós que hi ha fotografies del mateix tabaler, del Petoret, tocant el tabau amb els 4 colors, no? Per tant, bueno, a veure, el que ens interessa és fer Patum, no? I el que vulguin adoctrinar-te, bueno, això és un altre tema, no? Mentre pugui agafar el tabal, que el pitin com vulguin. Sí. Així i tot, entre 1875 i 1890, la Patum passa per un molt mal moment. Cert que hi ha alguns moments històrics que, o per inèrcia pròpia, o amb una empanteta, no? Aconseguim que la Patum tingui mals moments. Un d'ells, un de clau, és la dècada de 1875 a 1890, que és un procés de decadència. Els diaris cada any per Patum deixen la Patum a parir, que si els fuets peten malament, que si van mal vestits, que si semblen pobres de solemnitat, que si, bueno, com si fos un fàstic, I això genera que a partir de 1887 hi ha una crítica molt forta, el 1888 comença el que el Pep Noguera va denominar com el procés de potenciació de la Patum i la dota d'aquest caràcter modern. Doncs la música era pràcticament inexistent, passa a tenir un paper fonamental, s'adquireixen noves comparses, els gegants nous, els nans nous, la guita xica, hi ha un seguit de reformes de les peces, dels vestuaris, vull dir que és un moment important, però el moment abans és un moment que la gent està documentat que deixava d'anar-hi perquè era una cosa que no tenia cap mena d'atractiu. I fins i tot s'intenta titllar la gent que feia la Patum, la gent que anava a la plaça, doncs, bueno, una mica d'allò, gent d'aquests d'espardenya, gent no massa intel·ligent, bueno, són una gent graciosa, que fan una festeta, no? I això també genera que molta gent no es volgués barrejar amb allò que algú titllava d'aquesta manera, no? Vull dir, fins i tot hi ha documentat que la primera gent que van fer els plens, per exemple, i que van tenir carrera universitària, penso, no sé, el metge Sala, el metge Gendrau, eren gent que se n'enorgullien, però que en canvi a casa moltes vegades els deien, bueno, Berta, no aneu amb aquesta gent perquè, no? Vull dir que, bueno, té aquests moments, però en general ha sigut una festa bastant de masses sempre. Evidentment, una festa amb més de 600 anys d'història ha de tenir canvis per força. Però què en queda d'aquell origen? Hi ha algun element que s'hagi mantingut intacte? Jo crec que l'essència sí. L'essència sí, tot i que hi ha actes, per exemple, que han sortit de l'essència, Però l'essència sí, perquè jo crec que allò que comentàvem abans, és a dir, el meollo, el nucli de tot plegat, està en aquestes comparses, en aquests elements, que no deixa de ser el poble, que ret honor a les autoritats civils. I això, els dies... Després cadascú ara pensarà quins són els dies bàsics de la Patum, però els dies centrals tradicionals de la festa són el dimecres i el dijous. Després es torna a fer Patum diumenge. Dijous perquè és el dia de Corpus, etc. Però el dimecres, per mi és un dia molt important perquè és el dia que encara ara el poble, les comparses, van a retre honor a les autoritats de tot tipus que hi ha a la ciutat fent un salt de Patum davant de casa seva. Per tant, jo crec que l'essència s'ha mantingut, i això és important amb les festes. Jo crec que les festes han de saber mantenir l'essència que les ha conformat, que les ha creat, però s'han de saber adaptar als temps moderns per no fer un anacronisme també i que estiguis fent el mateix que els besavis i que allò sigui un rotllo que no s'aguanta per enlloc. Avui és dimecres de Corpus i avui comença la Patum. Després d'un any sencer d'espera, per fi torna a arribar el dia. Per fi torna a ser Patum. I la plaça Sant Pere s'omple de masses, de guites i de gegants. Però sobretot, torna a omplir-se de patumaires de totes les edats i de tot arreu. La Patum té molts moments, cada Patum és diferent, però si us haguéssiu de quedar amb un moment de la Patum, un de sol... El primer salt de dimecres a la plaça. I alguna cosa tenen els dimecres de Patum que fan que siguin únics. Vosaltres què creieu que fa única la Patum? Per un berguedà és un sentiment, no és una festa qualsevol. La gent, el lloc i l'estima que hi tenim. És que és una disbauxa, és una alquímia, és que no es pot dir en paraules, ho has de viure. És l'emoció, és el sentiment, és com tu la vius i com te l'arribes a estimar. I des de ben petits, com que ja la vivim,
clar, ja creixem amb aquest sentiment tan patumaire que tenim els berguedans. És que és una festa que és tan important la persona que porta una comparsa com la persona que està saltant al costat de la mateixa, com tu mateix que estàs fent una entrevista al càmera, com la persona que està servint en una barra aquí sota, o com la persona gran que pel que sigui no pot anar a la plaça i ho està mirant per televisió. Jo crec que tota la gent i l'olor de pólvora que fa després de les masses i les guites. Que és com una vivència diferent, en plan, que només se pot viure aquí, és una experiència. Que s'ha de viure, jo crec. Aquesta plaça, que amb lo petita que és la gentada que ve cada any, és impressionant com hi caben. Sobretot la seva gent, la gent d'aquí, també la gent que ve, òbviament, perquè han de disfrutar i conèixer la nostra festa. Tothom espera aquests 5 dies l'any i res, els vius de mort. Vull dir... És que és una cosa que no es pot explicar. Ho sents i ho vius. També una de les coses importants per mi és la història aquí. És un referent dins de la cultura catalana, la Patum. O sigui, jo crec que és una cosa que tot català ha de viure un cop a la vida. I el dia següent, després de la Patum de lluïment, tothom torna a la plaça, que avui toca Patum completa. I a 2:15 comença la Patum amb el so del tabal, un dels elements primitius de la festa, el so del qual dona nom a la Patum. I ara sí, tot està a punt perquè comenci la representació de la història més antiga de totes, la que enfronta els bons contra els dolents, el bé contra el mal, els àngels contra els dimonis, amb moments de serenitat quan toca, però també de bogeria. Però sempre ens han dit que la Patum s'ha de viure des de dins, des de la plaça i des dels carrers. Però com es viu la Patum des de dins d'una comparsa? I què se sent quan et poses sota el gegant o la geganta, comences a ballar al mig de la plaça dels carrers plens de gent? Emoció i nervis. Quan fas un ballet de gegants, nosaltres sempre ho diem, no? Al moment que tu no sentis aquests nervis abans de ballar, plega. No? Per tant, nervis i molta emoció. I vaig fer de nano per primer cop. Per primera vegada? Per primera vegada, sí, sí. I em vaig quedar impressionada. Em va encantar. Jo, un cop tenia el cap ficat, jo veia molt la gent, amb la boca del nan, jo veia molt a la gent. És una sensació increïble perquè penses, hi ha no sé quantes mil persones saltant, donant-ho tot, i tu estàs aquí dintre per ells, i ells estan... Bueno, és que no tens paraules ni per dir el que sents. Jo vaig sortir del cap, bueno, i estava tan emocionada, una plorera, no tenia paraules, tothom. Com t'ha anat jo? És que no us ho puc explicar, dic, molt guai, impressionant. Molt guapo, molt nerviós també, però alhora en si, quan balles, és impressionant quan es trenca el silenci, estàs a dins, no escoltes la música, no escoltes res. Home, de fet, la sort que hem tingut tant ell com jo és ballar el gegant nou. I el gegant nou, doncs, és el gegant, diguem-ho clar, no entrarem en disputa quin t'agrada més o no, però quan ve que parles del gegant, el gegant és el gegant nou. Primer, abans de començar, hi ha molts nervis, perquè dius, aquest ball al Fraió, ja comences a tenir el cuc aquí a la panxa, que el teníem tots, i dius, ostres, aquest cop em toca ben sortirà bé, però un cop engegues, tens l'orgull, tu passes bé, veus a fora l'ambient de la plaça, vas veient la gent com emprendre el rotllo que t'estan fent la colla i llavors ho disfrutes, i això són uns dels sentiments que també et transmet la Patum. I jo sempre que, sobretot quan estic a ofici, el primer que penso quan estan esperant, miro el cap moltes vegades i penso, uau, quanta gent s'ha ficat aquest cap durant quasi 175 anys. Quan una vegada que estàs allà dintre, sents la gent, sents la música, l'escalfor de la plaça que puja, cadascú s'ho guarda per ell, però és únic. Tota la plaça saltant, que és una cosa, bueno, vull dir, quasi bé ni que no et quedin forces caves per nassos, i després que en segons quins llocs balles, si tu et quedes quiet amb el gegant, tot el terra tremola. Hi ha punts específics de la plaça que passa això. Llavors, això és una cosa que la gent que està al teu costat, si s'estan quiets, també ho poden notar, però si salten no, que no ho notes que el terra tremola. Llavors és una cosa molt impactant. I encara hi ha un altre element que fa única aquesta festa, la seva música. Per parlar-ne he quedat amb el Lluís Gual, músic i patumaire de naixement. El que sí que us puc dir de moment és que la història de la música de la Patum està plena de noms propis. Un d'ells, Joan Baptista Lambert.
La història de Lambert també és una història una mica curiosa, és a dir, no deixa de ser curiós ja en primer lloc que l'Ajuntament de Berga dels anys 30 decideixi encarregar uns arranjaments a un músic de prestigi de Barcelona per una festa que sí que era coneguda i era famosa, però que per descomptat no té la repercussió que té avui dia. Jo crec que no hi ha cap festa, almenys a Catalunya, que un ajuntament de 100 quilòmetres de la capital encarregui al director del conservatori que li faci una versió de la música de la Patum, no? Lambert compleix l'encàrrec de l'Ajuntament, però al poble sembla que no li acaba d'agradar. Que jo crec que la música de la Patum es podria escriure com la història de les xiulades, no? Perquè quan s'incorpora la música dels plens la gent la xiula, quan s'incorpora la música de les masses la gent la xiula, quan hi va haver aquest intent de la música de les guites la gent va xiular, vull dir... I l'any 1930, quan s'estrenen els arranjaments de Joan Baptista Lambert a la plaça, per descomptat la gent els xiula. I els xiula tant que aquests arranjaments es queden 70 anys tancats en un calaix, perquè la gent considerava, segurament sense saber-ho, que eren massa bons per fer ballar. Perquè, per descomptat, Lambert no coneixia la Patum, ell li dona unes melodies i li diuen, senyor, faci'ns uns arranjaments que funcionin i, si no m'equivoco, crec que en l'encàrrec posava que conservin l'aire típic de tan tradicionals festes. Però clar, aquest senyor què sabia de la tradició de la Patum, no? I realment fa uns arranjaments de moltíssima qualitat, però hem de pensar que als anys 30 segurament no hi havia la microfonia que tenim avui a la plaça i la gent el que necessita és sentir la melodia, sentir el bombo i els plats per poder ballar. I en alguns moments els arranjaments de Lambert són massa musicals, per dir-ho així, perquè poguessin funcionar almenys en aquell moment, no? Però gràcies a la tossuderia de diverses persones, jo crec que al centre de totes, en Ricard Quadra, a finals del segle XX, doncs es recuperen primer en concert i després a la plaça. I aquest fet és molt important. Els arranjaments de Lambert havien quedat oblidats durant més de 70 anys, fins que el 1993 Ricard Quadra els recupera i organitza un concert on sonen aquestes partitures, segurament amb la intenció que els patumaires s'hi comencin a acostumar. Introduir-los directament a la plaça no va funcionar, però el fet que primer sonessin en concert, la gent s'hi acostumés i els reconegués, doncs li va fer una mica més el camí fàcil en aquest sentit a aquesta música. I ell era un patumaire de pedra picada i coneixia els de les comparses i els va anar a veure i va anar a buscar els de l'Àliga perquè s'acostumessin a l'arranjament del Lambert i el poguessin ballar, i llavors també amb la complicitat de diversos patumaires es van entestar que aquestes músiques s'havien de recuperar i han passat a formar part de la nostra festa, i avui en dia tampoc entendríem els tirabols sense ballar la patumaire, no? I això no es fa picant els dits i vinga, va, avui tocarem això, sinó que s'ha de convèncer molta gent, s'ha de picar molta pedra, perquè, com dèiem, els canvis a la Patum no són immediats i tampoc són caprici d'una sola persona, sinó que hi ha d'haver un consens tàcit o explícit perquè els canvis es duguin a terme. Abans d'aquests arranjaments, abans d'aquest encàrrec, com sonaven les músiques de la Patum? Bé, pel poc que sabem, perquè la veritat és que aquí hi ha un altre misteri divertit també, que és que molts anys la Patum s'havia tocat sense papers. És a dir, la gent se la sabia de memòria, i a la que entrava un músic nou escoltava el que feien els altres i amb més o menys fortuna els imitava. Aquí hi ha una anècdota bastant divertida també del Josep Comelles Pasqual, que és l'últim membre que queda viu que va tocar amb els Saletes. Sempre diu que ell quan va entrar, ell era de Cal Rosal, per tant de la Patum poca cosa, no? I va arribar allà i arriba a la plaça el dijous i, bueno, queda a tocar, i tocava el bombo el Joan Trullàs, que va ser el compositor de la música de les masses, i li va dir, mira nen, quan faigui això toca un do, quan faigui això toca un sol. I ja està. I així es va aprendre a tocar la Patum. Però clar, no hi havia cap mena d'arranjament, ara la Patum, vull dir, amb tots aquests anys, tota la feina que ha fet també el Sergi Cuenca, etc., s'ha posat molt d'ordre la música de la Patum i l'han elevat a la qualitat que jo crec que es mereix la música de la nostra festa. Clar, ara les diverses cobles que toqueu per Patum us teniu la feina molt ben repartida, però no sempre ha estat així. Efectivament. De fet, em consta que l'Ajuntament de Berga va haver d'anar buscant en alguna ocasió gent de fora per dir, nois, veniu vosaltres, perquè si no això no ho tirarem endavant. I encara hi ha coses més divertides. Això que t'explicava ara fa un moment dels arranjaments de l'any 1911, aquests arranjaments es van fer no perquè la gent no volgués tocar Patum, o no hi hagués prou músics per tocar la Patum, sinó perquè les 2 o 3 cobles que hi havia a la ciutat l'any 1911 es van barallar i no es van posar d'acord qui tocava què. I van dir, doncs no toquem. I l'Ajuntament va dir, doncs hem d'anar a buscar, em sembla que van anar a buscar, si no m'equivoco, la banda del batalló de caçadors de Reus. I fan pujar uns músics de Reus i diuen, val, però com tocarem la Patum nosaltres? I l'Ajuntament va dir, tranquils, demanem les partitures. Van anar a demanar les partitures a les cobles i les cobles van dir que per aquí, que les partitures eren seves i que s'espavilessin. Llavors havien de tocar la Patum i no hi havia música. Què va passar? Doncs el resultat d'això va ser que dimecres i dijous no hi va haver Patum, perquè no hi havia música. I a més, perquè aquesta banda havia d'anar a tocar a la processó de Manresa, em sembla, no sé quina història, van dir, suspenem la Patum, i llavors van fer dissabte i diumenge, i al cap de setmana a sobre
van fer la Patum. Una setmana després, que això avui en dia ens sembla absolutament impensable, no? En aquell moment no teníem pas manies, van dir no tenim músics, ja la farem la setmana que ve. Ara les músiques de la Patum són un dels elements distintius d'aquesta festa i el repertori està més o menys definit, però no sempre havia estat així. Ara jo crec, honestament, que és una mica més difícil. Ha quedat tot bastant més fixat ja. Però hem de pensar que a principis del segle XX els gegants ballaven habaneres i els nanos ballaven ritmes de moda, ballaven habaneres, ballaven rigodons, ballaven can-can. És com si avui, no sé, els nanos nous ballessin reggaeton. Una mica, per dir-ho, faig una mica la conya, però eren les músiques de moda i ballaven pas dobles, que era el que estava de moda. Però també he trobat la melodia que tothom coneixerà dels Nans Vells Primitius, titulada com a Nanos Nous, perquè si els anava bé la ballaven els nous i si els anava bé ballaven els vells. Llavors era una cosa que permetia una flexibilitat que avui en dia tampoc hi és. I que potser això és el que fa que la música de la Patum la tinguem tan identificada amb la festa, perquè hi ha altres festes, penso en les Santes de Mataró o en les festes de Santa Tecla de Tarragona, etc., que tenen peces insígnia, per dir-ho així, que són compartides amb altres llocs. En canvi, la sort que tenim amb la música de la Patum és que més o menys, amb alguna excepció, però pràcticament totes les músiques són nostres, per dir-ho així, i s'identifiquen amb aquestes comparses. Llavors tot forma una unitat que fa que les comparses vagin indiscutiblement lligades a la música i la música a les comparses. Jo crec que aquest és una mica la clau de l'èxit, jo crec, de la música de la Patum o de la Patum en general. Però sense cap mena de dubte, l'element més esperat de la Patum són els plens. Quan jo ho ensenyo a Patum, sempre hi ha dues coses que dic que ha de veure. Una és el salt de plens i l'altra és com els vesteixen. Jo crec que un element que també segueix la tradició és el fet aquest del sistema tradicional de vestir plens, que hem mantingut inalterat durant segles i que avui en dia hi ha sistemes que ens podríem estalviar l'enorme feinada que hi ha a l'hora de vestir cadascun dels 100 plens que salten a cadascun dels 4 salts que hi ha. Però jo crec que aquesta és la gràcia, el fet d'anar a collir l'herba, el fet de fer les carotes, les corones, la manera de vestir, tot el procés és un procés increïble. I mica en mica la plaça es comença a omplir d'aquests diables, els plens, que en total seran més de 100, cada un amb 9 fuets, 3 a cada banya i 3 a la cua. I quan arriba el moment, la plaça de Sant Pere es converteix en un autèntic infern. Se sap que a Berga hi ha diables des d'almenys el 1621. I, de fet, són l'únic exemple viu dels primers diables que van aparèixer a Catalunya i que han evolucionat fins a les colles de diables que hi ha a molts pobles del nostre país. I després de tot això, arriba el que a Berga en diem el dilluns més dilluns de tots. Quan tot s'acaba i sembla que durant 5 dies el món s'hagi parat. Perquè hi ha una festa que els bergadans i gent de tot arreu portem dins del cor. I aquesta festa és la Patum. Perquè tots portem la bogeria de les guites, la grandesa dels gegants, la solemnitat de l'àliga o l'alegria dels nans. Perquè al final és una festa que parla de nosaltres i que demostra que quan hi som tots podem fer coses enormes.